hem de dir que nosaltres tenim una plataforma online que es diu Mapa Info Participa. Allà tot està en obert, totes les dades estan en obert i es poden consultar totes les edicions. I si alguna persona experta, investigador o una persona de comunicació d'algun ajuntament o d'alguna institució vol tota la base de dades, vol les dades, nosaltres els hi facilitem. Això sí, hi estan tots els indicadors, que això serveix doncs, per fer, són bàsicament investigació. Llavors, com avaluem nosaltres, l'equip de la UAB, avaluem, mirem les webs i decidim, valorem si aquella informació hi és o no hi és, a partir d'una guia que tenim publicada en el mapa. Doncs per com avaluem? Doncs que les coses han d'estar actualitzades, que s'han de trobar, que han d'estar ben nombrades, que han d'estar en el lloc adequat, que el llenguatge quan menys tècnic possible, tot aquest plus de qualitat ara l'apliquem molt. I per això no acabem de pujar en les avaluacions, perquè realment cada vegada anem pujant més el llistó de la qualitat que diem. No? Llavors nosaltres quan anem fent l'avaluació, doncs marquem, són uns indicadors, amb una plataforma online, sí, no. Això hi és, això no hi és. I un cop hem fet aquesta avaluació, es publica i està en obert. Qualsevol persona ho pot veure, està a internet. Llavors, què fem? Els ajuntaments ja coneixen el producte, ja saben quan avaluem. Nosaltres publiquem a la web els terminis. Normalment comencem a avaluar a finals d'any i ens hi tirem 2 o 3 mesos. I en aquests 2 o 3 mesos, en paral·lel que nosaltres anem avaluant i anem publicant les avaluacions de tota Catalunya, els 947, doncs els ajuntaments van contactant amb nosaltres bàsicament perquè comencen a dir que no estan d'acord amb l'avaluació, com és que això no ens ho heu avaluat, què ha passat aquí, no? I llavors doncs entra al nostre servei una mica, nosaltres li diem d'assessorament, que li diem, mira, nosaltres ens podem haver equivocat, però en general no ens equivoquem gaire, sinó que si no us ho hem avaluat és perquè falta alguna cosa. I llavors realment la gent ho entén i ho millora, i es fan moltes millores.